veo la gentola. No sé si sabeu que fa poc vaig estar en els Estats Units, vaig estar una setmana, i em va sorprendre una cosa molt abans d'anar-me'n, i és que tot el món em dia cuidao, tal, no sé què, allí tot el món és molt roïn, los gangstas, tal, no sé què, los negros de barrio. Yeah, nigga, this is the fucking street, nigga. Yeah. I després dient que si tots eren uns fatxes, uns republicans. Sí, ajá. Que el Amazonas no se puede destruir. Me la bufa, tu fes eso igual. Bueno, me'n vaig a matar pobres. Bé, el cas és que jo el que vull fer és desmentir aquestes coses, perquè sí és cert que en Estats Units hi ha los famosos niggas de barrio y están, yo que sé, nietos de Bush o de que siga, o republicanos de estos rancios. Pero el caso es que no todos son aixina. Entonces lo que he pensat fer és pegar un repàs als mites dels Estats Units i dir els que a mi em pareixen reals i visibles dia tras dia i els que no. O sigui que anem allà. Blog número 3. En el tema armes, i tot parlant des de la meva experiència personal, no he vist una sola arma en el carrer, no he vist un sol tio apuntant a altre en una pistola, he estat 9 dies, no he tingut ningú problema d'algú que em volguera atracar i em vinguera a apuntar una pistola, res. Els únics que he vist en armes, com igual que els veus així, són els policies, que sí que és cert que són un poc més cabrons en general i més gilipolles a l'hora de parlar-te, però armes no n'hi ha. Tampoc és tan gran problema, almenys en Nova York. És que allí tots estan gordos, és que ningú sap lo que és una ensalada. Jo no he tingut ningú problema en anar allí i en qualsevol puesto demanar-me una ensalada. Millor o pitjor, en més salses o menys salses, però ensalada. Allí, lo que realment teniu o aneu a tirar de menys que alguna vegada aneu, són els caldets, els arrossets, els guisadets, ixa cosa de cullereta que així mola tant per la nit quan fa fred, això allí no existeix. Allí és o cosa seca i a la planxa o rebosada, o ensalada. Tema patriotisme, la veritat és que no és tan generalitzat com jo me pensava. Ara, destaca molt més, i això és perquè també els patriotistes són els mateixos governants, o sigui, són superpatriòtics. Jo vaig veure, van coincidir allí, que era la proclama de l'alcalde de l'Ajuntament, i es van tallar com 10 o 12 carrers sencers, enormes carrers, es van tallar sencers per a que vinguera el alcalde a dir buenas a todos neoyorquinos, voy a ser el nuevo alcalde, tacatá. O sea, que patriotisme no és massa, o sea, no és tant com en número com en notorietat. I tranquils, hòstia, que això no és un míting, que no és per dir, jo sé que Amèrica té molta merda i que ara pareix que estiga venint jo així a dir que Amèrica és el paraíso i tal. És mentira, a mi Amèrica m'ha defraudat, o diguem que no m'ha defraudat perquè ja no ho esperava i és el que m'he trobat en molts sentits, que són, pues, per exemple, els següents. Ens intenten vendre que no n'hi ha pobresa i és mentira. Allí el que passa és que s'intenta ocultar lo màxim possible. Jo sí és cert que he vist indigents, però la cosa és que sempre que he vist algun indigent, sobretot si està puesto d'un lloc famós, d'un edifici conegut, d'un lloc públic, sempre n'hi ha 5 o 6 policies acompanyant-lo amablement a l'eixida per a que la gent no el veja. Entonces, això sí que és una cosa molt típica, que és que agafen i la pobresa la intenten ocultar per aparèixer un país perfecte. I una altra cosa, segurament la que més m'ha fotut de totes, i en això vaig acabar, és que siga per americans, o siga per ser de ciutat, o siga per ser neoyorquins específicament, no ho sé, són prou maleducats, prou bordes, no t'ajuden en res, no es posen en la pell del viatger, i clar, això vol dir que sempre van a la seva bola, tu agafes, li preguntes a algú d'allí, i si vol et contesta, si no ni et contesta, simplement passa de tu i diu, passa de tu, tal qual. No diu, és que arriba tal, és que... No, te diu, passa de tu,
i ja està, o te miren una mala cara de cagar-se. Després això sumat a que els americans o els neoyorquins són molt estrictes, el que dona com a resultat és una mala impressió dels neoyorquins en general, encara que també vaig a dir que em vaig trobar algunes persones d'estes que preguntes quan no tens clara alguna cosa, bé siguen funcionaris públics o siguen vianants, que són molt majos, però la veritat és que jo en aquest sentit no me vaig dur una bona impressió i crec que és important dir-vos-ho perquè és una sorpresa que sí que me vaig dur i era una sorpresa desagradable, o sigui que és important saber-ho. I tinc molt més que dir, però no ho vaig a fer perquè si no em vaig a fer molt avorrit. Simplement el que volia dir-vos és que si algú ha anat o pensa anar als Estats Units, que done les seues opinions sobre el país o sobre el que ha viscut o sobre el que pensa que va trobar en els Estats Units. És molt important que entre tots un poc ajudem als demés. I també dir-vos que a partir d'ara intentaré pujar un o dos vídeos a la setmana depenent de la disponibilitat i depenent de l'ocupat que estiga. Per últim, afegir que agrairia que compartireu el vídeo en les vostres amistats, que donareu a m'agrada si és que vos ha agradat, si no, no, res és obligatori. I res, dir-vos que adeu i que fins una altra.